seguim coneixent nous llibres, novetats editorials que arriben així a la 50a edició de la Fira del Llibre de València, i en este cas amb Sergi Durbà i el seu Costumari de records. Sergi, benvingut. Gràcies. Quins records ven arreplegats en este llibre? Bé, records de tota classe, no? Jo el que he intentat així és fer una recopilació de costums, maneres de fer, maneres de parlar, que pertanyen a una altra època, però que estan vivint encara entre nosaltres, no? I la pervivència d'aquests costums en el dia a dia, una cosa quotidiana. Un poc tractar de recollir en paper tota una herència que pot ser, es pot perdre, no? Sí, clar, no, això jo crec que en realitat té 3 dies prou comptats. La gran majoria ja no tenen el sentit que tenien, però resulta que els veus, no? Quan vas caminant pel carrer o quan entres en alguna casa, quan sents alguna paraula, te ho recorda. I a mi això me pareix que té un valor afegit molt gran. No? Perquè veiem en el llibre, són objectes, són conceptes, són moltíssimes coses. No te limites només a objectes o maneres de fer, tal. No, ahir n'hi ha tot. Ahir jo crec que gira tot al voltant de costums pròpiament dits. Després n'hi ha molt de llengua, també. N'hi ha una part de la mar, no? Jo estic molt en contacte amb la mar. I són això, aspectes, maneres de fer, la tradició, que així sempre a València jo crec que hi havia una tradició de fer les coses ben fetes, perfectes, d'una manera artesana, i això ho representa gent, sobretot, que està per damunt avui dels 50 anys. No? I jo no ho he viscut, però sí que vinc d'ahir. No? I a banda és que m'encanta escriure-ho i mira, ha eixit este llibre, del qual estic super satisfet. Parlem precisament de com naix la idea d'este llibre, perquè és encara que sigui un costumari de records, de coses del passat, la idea inicial és molt actual, no? La manera de nàixer la idea del llibre, veritat? A veure, la idea naix en realitat perquè a mi me naixia de dins escriure sobre aquestes coses. Jo no tenia cap plataforma ni tenia cap editorial on poguera publicar-ho. De fet, no pensava ni publicar-ho. I vaig obrir un blog que el tinc ahí, que se diu Costumari d'Urbà, que és el meu cognom. I jo anava posant cosetes quan m'avellia, quan tenia un poquet de temps. I així, Joan, resulta que el blog és des del 2008, i fins que un bon dia, en els comentaris que te solen fer, un amic me digué, che, això com és que ho tens així, no? Prova de publicar-ho, que està molt bé, i la gent entra al blog. De manera que, sí, me ho vaig mig creure, i vaig anar posant més coses, vaig fer una selecció de tots els articles que tenia, vaig seleccionar els que pensava que tenien més relació en una globalitat i no res, i resulta que li ho vaig passar a l'editorial, els va agradar i així el tenim, no? El blog continua alimentant? Sí, el que passa és que les últimes entrades que anaven més en la dinàmica del llibre ja me les guardava i les posaves en el llibre, i a banda les entrades del blog estan refetes, és a dir, que no és que siga el bloc tal com està posat allí, sinó que després... Una edició per tal de que prengui la forma de paper. Sí, ho he refet, ho he reescrit, he juntat coses que eren molt similars i mira, així el tenim. I este és el resultat, del qual m'has dit que estàs molt orgullós i molt satisfet. Doncs sí, la veritat és que sí, perquè no m'ho esperava i estic molt orgullós perquè m'ho he fet jo tot. Vull dir, la portada és el meu iaio, les fotos les he fet jo, després fins i tot la cita que n'hi ha al principi és un fragment d'un poema d'un germà meu. I vaja, és que m'ho he fet tot, i no n'hi ha res que... El que passa és que sí que he agafat referències d'ací, d'allà, no? Hi ha cançons, n'hi ha frases fetes, n'hi ha xicotets homenatges, no? A coses que jo... freqüente, com per exemple el Trinquet, no? Jo coneixia coneixia tampoc, no? Anava molt al Trinquet Pelayo i allà estava Josep Lluís Bauset i l'Inclòs, el Botifarra, de la Pilota també n'hi ha uns quants
uns quants articles, i bé, això bàsicament. Una recopilació d'allò que érem i encara som els valencians, encara que cada vegada menys. Sí, n'hi ha una part així un poc trista, perquè, no sé, jo n'hi ha coses que veig que estan entre nosaltres, però la gent no acaba d'entendre'l i no acaba de captar el que signifiquen, no? I d'on venen. I d'això precisament va el llibre, no? Perquè ara jo ho comento, jo sóc professor, ho comento en classe, estic en una escola d'adults, inclús en ma casa, i quan llegeixen aquestes coses diuen, ai, això quin record més bonic, i se posen a contar, i és com si fos una cosa de fa dos segles, i resulta que és de fa 40 anys, no? I dius, ostres, si 40 anys no és res comparat al llarg de la història, no? I estem així al costat i de sobte hem passat a una societat que no té res a veure, no? Sergi, tindrà continuïtat, Costumaria de Records? No ho sé, no t'ho sé dir, eh? La veritat és que això no para, perquè ara ho comentes i la gent comenta més coses, i jo ho enllaço en unes altres. I sí que m'entren ganes d'escriure més. Però no sé, la idea que tinc és una altra, en esta filosofia de coses d'abans, però una cosa més novel·lada, una novel·la, no? Però bé, ja se veurà, no? Ja se veurà, efectivament. Esperem que acabi prenent forma, i mentre esperem aquest moment, t'agraïm, Sergi, que hagis vingut a aquest espai plató de la Fira del Llibre a presentar-nos aquest magnífic llibre, Costumaria i Records. Gràcies. Molt bé, gràcies a tu.